I si aprofitem l'impuls que ens ha donat la resistència del poble palestí per lluitar plegades pel nostre territori i enfortir les nostres xarxes. Palestine, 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 boicot i cela. Palestine, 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 boicot i cela. Una empresa israeliana a Súria i Sallent explota mines de potassa sota el nom d'ICL. Ens roben el mineral per enriquir a Israel. Dues muntanyes blanques governen imponents. La seva suor herma contamina el regadeu. L'aigua que s'endú